M'he masturbat avui mirant el cos des del meu llit d'una jove a la platja. He retornat a la meua infantesa, d'Albert Coquers i de Daxars Furtius. He estat feliç, immensament feliç. Tinc fama de bufat, i és una fama justa, certament. Almenys, en la mesura de les meues possibilitats, cada dia intento justificar-la. Tu no volies per darrere, i jo sí que volia. Fins que et vaig convèncer. I tu, amb saliva, untares el forat. I lentament i poderosament vaig penetrar-te per darrere. En arribar a aquell delit suprem, el goig darrer, he sentit caure espès en gotes grans i calentes l'esperma. No he lamentat el que he fet i he retornat amb l'altra mà al meu acte. Posa ben un altre got, o millor un pitxer, que és un mot que m'agrada més, no sé per què. Que els deus t'ho paguen o mecenes. A mi no em queda un clau. I vaig arruixar-te les entranyes per darrere, a dol, sense pensar-m'ho massa. I et feia dany, a poc en treure-la, i novament te n'endinsava encara. Mai no m'oblide d'aquell xorn, el teu cul per a mi, mentre al solar jugaven nens al futbol, i tu i jo a la terrassa.